Banyoles celebra a partir d'aquest dijous la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura amb l'objectiu de promoure hàbits de mobilitat més sostenibles, segurs i saludables. Els actes s'enceten amb una xerrada sobre la mobilitat del futur a les ciutats. En el col·loqui es posaran sobre la taula els avantatges de nous mitjans de transport, com els vehicles autònoms o els patinets elèctrics, i s'abordaran exemples que diferents ciutats estan assajant per reduir l'ús del vehicle privat, que va lligat a problemes de congestió, contaminació o accidents de trànsit. Les activitats de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura Banyoles continuaran el dissabte. Durant tot el dia es tancarà un tram del Passeig de la Indústria, concretament des del carrer Doctor Isern fins a l'Avinguda Països Catalans, on de les 10 del matí a les 6 de la tarda s'hi portaran a terme jocs infantils. Segons han recordat des de l'Ajuntament de Banyoles, aquesta serà una prova pilot per al futur, perquè el Passeig de la Indústria està previst que sigui objecte d'una reforma que planteja tancar el trànsit de vehicles en aquest mateix tram. A més, durant tot el cap de setmana s'habilitarà un carril per a bicicletes en període de prova al mateix Passeig de la Indústria, en el tram que va des del Passeig Mossèn Constans fins a l'Avinguda Països Catalans. El carril s'habilitarà a la part esquerra del passeig i això farà que durant tot el cap de setmana no es pugui aparcar en aquest tram de carrer. Aquesta iniciativa ja es va dur a terme l'any passat amb l'objectiu de promoure l'ús de la bicicleta a la ciutat. Paral·lelament s'ha reeditat el material didàctic de la campanya, dissenyat per l'estudi Can 60 per reivindicar i conscienciar sobre l'ús de la bicicleta. El material conté consells sobre l'ús d'aquest tipus de transport i es repartirà en equipaments municipals. A més, es penjaran cartells a diferents carrils per a bicicletes de la ciutat.